Per fer viatges al passat baratets, primer de tot has de comprar-te una màquina del temps feta a la Xina o a l'Índia. Són màquines que et porten fins als anys 70, així que no podràs veure els Beatles en directe, però et pots conformar a veure un concert dels Tequila. Cal gaudir de totes les èpoques, o sigui que no cal visitar necessàriament l'antic Egipte, que allà igual et foten a construir les piràmides. Després has d'anar vestit amb roba barata per no cridar gaire l'atenció, però apunta bé al viatjar, no vagis al Palau de Versalles a l'època de la Maria Antonieta. I finalment, no et facis una assegurança de viatge, que són massa cares. Si has de morir, millor no fer-ho arruïnat.